Bon dia a tots i totes. Gràcies per estar aquí, acompanyar-nos en aquesta visita que es coneix com les Petjades Republicanes. És una visita que s'organitza des de la Biblioteca Hemeroteca Municipal de Tarragona i la Biblioteca Pública. Llavors, és una visita que ja s'ha fet, porta diverses edicions i doncs, estem molt contents i esperem molt que us agradin. ¿Vale? La visita, en principi, us acompanyarem el Jordi i jo. El Jordi Piqué és el cap de l'Arxiu Municipal Històric de Tarragona i havia d'estar la Dolors Saumell, però no ha pogut venir, que és la cap de la Biblioteca Pública, a donar-vos també la benvinguda. Jo doncs, treballo a la Biblioteca Hemeroteca Municipal. Agrair també la col·laboració que també any darrere d'any ens va donant el col·lectiu Tecla Smith, que són els que faran les lectures. Les lectures seran lectures de textos literaris, però també de textos polítics, que aniran acompanyant a les explicacions que farem el Jordi i jo. El recorregut de la visita comença aquí a la Rambla, comença davant del que era l'edifici del govern civil. Després pujarem cap a la plaça de la Font, entrarem a l'Ajuntament de Tarragona i farem una explicació també allí. I des d'aquest punt ens dirigirem el que és el passeig arqueològic i acabarem la visita davant del monument dels herois. Us demano, si us plau, perquè com que som un grup nombrós que procurem anar el més junts possibles i que quan esperem doncs, en espais com ara estem així a la Rambla també doncs, anem en compte a no tallar el pas als altres vianants. Doncs no res, moltes gràcies per estar aquí i dono la paraula al Jordi Piqué. Necessites? Em sentiu bé així? Sí. Sí. Va, doncs, gràcies, bon dia. Aleshores, una cosa que no us ha dit la Montse és que aquest acte, aquesta visita, forma part del programa de memòria democràtica de Tarragona. Deia que forma part del programa de memòria democràtica de Tarragona, en el qual aquest any ens hem centrat sobretot en el tema dels bombardejos sobre que va patir la ciutat durant la Guerra Civil, un programa en el qual participen moltes institucions i entitats de la ciutat, i aquest és un de més d'aquests actes que estem programant. Ja us puc anunciar que el proper dimarts, el dia 9, a les 7 de la tarda, aquí al Teatre de Tarragona, hi haurà l'estrena d'un documental que s'ha fet, l'estrena i la projecció d'un documental que hem fet sobre el tema dels deportats tarragonins als camps d'extermini nazis entre 1940 i 1945. Tot això forma part de tot un seguit d'actes, com també la col·locació de les llambordes Stolperstein davant de les cases on van viure aquests deportats. Hi ha també conferències, exposicions, etc. Però aquest documental estem especialment satisfets de com ha quedat. Bé, començant ja amb el tema de la visita d'avui, comencem aquí perquè aquí hi havia el govern civil en aquell moment, l'any 1931, en el número 30, els esgrafiats es mantenen exactament igual. En l'opuscle que us ha repartit la Montse veureu fotografies que surt d'aquest edifici. És un edifici que era molt més llarg, el que passa és que el van tallar per la meitat. No, la part de l'Springfield és nova, però la part de la caixa continua sent, la façana està exactament. Bé, per situar-nos una mica en el context de fa 92 anys, val a dir que Tarragona en aquell moment era una ciutat molt petita, una ciutat que poc més de 31.000 habitants, una mica més petita del que avui en dia és Cambrils o el Vendrell, per entendre-ho. No? Els límits de la ciutat per la banda del nord s'acabaven el que era aleshores l'antic camp del gimnàstic, no? El que és la Cruïlla amb el Rovira i Virgili, allà s'acabava la ciutat, ja no hi havia res més. Per la banda de Ponent la ciutat s'acabava a la plaça de Toros, és a dir, des de la plaça de Toros fins a la Tabacalera, que aleshores s'estava acabant de construir, no hi havia res, només hi havia hortes i petits terrenys de conreu.
I era una ciutat amb una economia subdesenvolupada, precapitalista, amb una empresa, amb una presència industrial, es pot dir que raquítica, només hi havia petits tallers per cobrir la demanda local, hi havia molt pocs treballadors d'indústria, però sí que tenia unes característiques molt especials perquè era una ciutat que era, tenia la triple capitalitat. Era capital de província administrativa, era capital també militar, hi havia una guarnició de 800 soldats, el regiment Almansa, i també era capital de l'arxidiòcesi de Tarragona. Tot just per aquestes característiques es deia que Tarragona era una ciutat de capellans, funcionaris i militars. Això es deia en aquell moment, després s'ha arrossegat en el temps, però òbviament està clar que després ja no va ser així. Bé, en aquesta ciutat es van celebrar unes eleccions municipals el diumenge 12 d'abril. Una mica els precedents de tot això és que a l'estat espanyol hi havia encara el règim monàrquic d'Alfons XIII, un règim que havia quedat ja molt, havia caigut en el descrèdit pel suport que havia donat a la dictadura del general Primo de Rivera entre 1923 i 1930. El 1930 va començar el que es deia en aquell moment la dicta blanda del general Berenguer, tot el que era les forces republicanes o que estaven a favor de fer ja un canvi de règim, passar d'un règim monàrquic a un règim republicà, es van reunir a Sant Sebastià, van fer el pacte de Sant Sebastià i una de les coses que van acordar va ser mirar de convertir aquelles eleccions municipals amb el que es diu unes eleccions plebiscitàries, és a dir, anar una mica més enllà d'escollir qui ha de governar els ajuntaments, sinó també veure quina força real tenien els que eren els partidaris d'un canvi de règim i d'un canvi republicà. Les eleccions es van celebrar, com deia, el 12 d'abril, un diumenge, i el resultat va ser aclaparador. Va ser un èxit esclatant de tots els partits i totes les coalicions republicanes a les grans ciutats de tot l'estat espanyol, no només a Tarragona i a Catalunya, sinó a tot l'estat espanyol. A Tarragona s'havien presentat dues candidatures, la candidatura de centre-dreta, que era una candidatura doncs, que defensava el règim monàrquic, que defensava aferrissadament el dret de la propietat, que advocava per una Catalunya autònoma dintre de l'estat espanyol i, a més, feia molta professió de la seva religiositat catòlica, òbviament. Per l'altra banda, hi havia una candidatura d'esquerres, sobretot formada per republicans i socialistes, venien del Partit d'Acció Catalana Republicana, dels republicans federals, del Partit Socialista, i aquesta gent el que van fer va ser presentar un programa més municipalista, és a dir, un programa que se centrava en aquells problemes que realment patia la ciutat, que eren el problema de l'abastament de l'aigua potable, el problema escolar, el problema de l'atur, el problema també de la relació que havia de tenir la ciutat amb el port, etc. Estava una candidatura integrada sobretot per professionals liberals, per professors, advocats, metges, també per petits empresaris, etc. Bé, amb tot això doncs, va haver un triomf aquí a Tarragona també brutal de la candidatura d'esquerres, gairebé va triplicar els vots de les dretes, van treure 12.700 vots, mentre que les dretes van treure 4.000 i pico. Va guanyar en els 6 districtes de la que ja dividia electoralment la ciutat. I amb aquest triomf de la candidatura d'esquerres es podia dir que Pere Lloret, aleshores era Pere Lloret, era un home que ja tenia 60 anys en aquell moment, que havia tingut una carrera política llarguíssima, que gairebé havia ocupat molts dels càrrecs institucionals de la ciutat, és a dir, un home amb un bagatge i una experiència impressionant.
Bé, Pere Lloret es podia dir que a partir d'aquell dia 12 d'abril ja havia guanyat les eleccions i per tant era el futur alcalde republicà de la ciutat. Dos dies després, el dimarts 14 d'abril, cap allà a les dos quarts d'una del migdia, en el xamfrà entre la Rambla Nova i el carrer Méndez Núñez, que hi havia el Centre d'Acció Catalana Republicana, es van començar a reunir doncs, part de tots aquests que s'havien presentat a la candidatura d'Esquerres, tots aquests dirigents, i més gent doncs, simpatitzants, militants, etc. Allà van començar a escoltar les primeres notícies que arribaven per ràdio de Barcelona, de què estava passant a Barcelona, i van començar a veure doncs, que certament a Barcelona també farien el pas d'anar a proclamar la República. Allà, en aquella seu, van constituir el que es podria dir la primera acció revolucionària, és a dir, una acció que no tenia en principi legalment no estava prevista, que era constituir una junta local revolucionària en la qual van nomenar que l'alcalde interí seria Pere Lloret, que el governador civil interí seria Macià Mallol i que el president de la Diputació seria el Ramon Nogués. Van sortir de la seu aquesta, d'aquí del Méndez Núñez, i van venir cap aquí, que en el número 30, com deia abans, hi havia el govern civil. Va pujar una delegació dalt, aquí cada vegada s'anava congregant més gent, van pujar dalt i van parlar amb el governador civil, el Rafael Codós, per dir-li que fes el traspàs del poder cap al nou Ajuntament Republicà. Però el governador civil, manifestant que ell no tenia ordres expresses de fer això, va anar donant llargues i va dir que no ho volia fer. Van tornar a baixar i aquí mateix Pere Lloret, dalt d'una cadira, perquè cada vegada hi havia més gent, cada vegada hi havia una multitud doncs, més considerable de gent partidària, dalt d'una cadira va demanar que amb el màxim ordre possible fessin una manifestació que anés per aquí al carrer Sant Agustí cap a la plaça de la Font i anessin a l'Ajuntament per demanar el traspàs de poder, si més no, a l'Ajuntament. I això és el que van fer. Tots ells van anar pujant per aquest itinerari, van arribar a l'Ajuntament, aquí sí que l'alcalde no va tenir problema, l'alcalde monàrquic no va tenir problema en fer el traspàs a Pere Lloret, i a les 4 de la tarda ja des del balcó de l'Ajuntament va sortir Pere Lloret, va fer el seu discurs i va proclamar la Segona República a Tarragona, com a mínim el que és l'Ajuntament. L'entrada de la manifestació a la plaça de la Font, que la veuen fotografies d'aquestes que hi ha en aquest opuscle, després, un any més tard, el Lluís de Salvador, que era el director del Diari de Tarragona, va definir com un esclat de joia, com un esclat d'esperança col·lectiva, i que quan va entrar aquella manifestació a la plaça de la Font, ell literalment va dir sentíem que començava una nova vida. És a dir, les il·lusions posades en tot el que va passar, estava passant aquell dia, eren col·lectivament, no, eren enormes. Després d'això van tornar a decidir que havien de tornar a venir al govern civil. En aquesta tornada cap al govern civil des de la plaça de la Font cap aquí van trobar que hi havia un funeral, passava la comitiva d'un funeral, i la manifestació va adoptar el silenci absolut al respecte fins que va passar el funeral i després van continuar fent les proclames i escrits de Visca la República. Això només és una anècdota per significar el grau de civisme i d'ordre que regia en tot aquell dia. Bé, van venir aquí el govern civil, el número 30, van tornar a discutir amb el governador civil, amb el Rafael Codós, i aleshores va arribar un telegrama del Ministeri de la Governació en el qual es deia que sí, que havien de fer el traspàs ja definitiu als nous dirigents republicans. Sembla ser que aquell telegrama va ser un telegrama apòcrif que un radiotelegrafista republicà de Madrid el va enviar ell pel seu compte, però l'efecte va ser el mateix. Ràpidament ja es va fer el traspàs de poder i ja està.
Bé, en aquells moments ja teníem la Segona República proclamada a l'Ajuntament, al Govern Civil i a la Diputació. Faltava encara el darrer estament, que sempre acostuma a ser el més perillós, l'estament militar. Aleshores, aquí sí que només, en lloc de la manifestació, només va anar una petita comitiva, en aquest cas va anar aquí el govern militar, el quartel estava a la Rambla Vella, no? Per entendre'ns, el pati del quartel era l'actual plaça Verdaguer. Això era el gran pati del quartel. Van anar a la caserna, Pere Lloret es va entrevistar amb el general Enrique Salcedo, que era un general doncs, bé, que mantenia fidel l'ordre establert. Van tenir una reunió d'Ivan, però al final ell va decidir que no trauria els soldats de carrer, que no proclamaria l'estat de guerra i que en principi l'exèrcit es mantindria al marge. L'any 36, Enrique Salcedo estava de governador militar a Galícia, a la Corunya, i va ser un dels primers generals que van ser afusellats pels generals rebels, pels partidaris del cop d'estat. Això sempre s'ha dit, que el juliol del 36 l'exèrcit es va rebel·lar contra la república i el que cal dir és que va ser una part de l'exèrcit i gairebé ni la meitat de l'exèrcit. Hi va haver una altra meitat de l'exèrcit que es va mantenir totalment fidel, com és el cas d'Enrique Salcedo, que estava aquí de governador militar. Bé, la manifestació que va fer tot aquest recorregut amunt i avall per proclamar la Segona República va ser una manifestació espontània, no estava previst. Heu de pensar que només portaven tres banderes, dues banderes republicanes, una que tenia ja 50 anys i l'altra que en tenia 40, una alegoria de la República, que era la del 1873, la de la Primera República, i una bandera catalana, és a dir, no tenien ni simbologia per treure, i de fet les fotografies es veu que només hi ha tres banderes, i són dues republicanes i una catalana. Bé, jo amb això ja acabo i després anirem cap a, després de les lectures, òbviament, anirem cap a l'Ajuntament i allà us explicaré una mica quina va ser l'obra que va dur l'Ajuntament Republicà durant els seus anys de mandat. Bé, doncs ara donem pas a la lectura que, si no m'erro, és l'acte del nomenament d'autoritats republicanes. La Junta Local Revolucionària, constituïda en el dia d'avui en aquesta ciutat, sota la imperiosa necessitat que han imposat els fets d'aquests dies passats, colofó dels aconteixements que han posat la nostra pàtria en perill durant el lapse de temps transcorregut des del 13 de setembre de 1923 fins al gloriós dia del 12 d'abril del corrent, en què la força serena, immensa i sincera del sufragi popular ha assenyalat qui era el culpable, donant-li el més formidable càstig que es pugui imposar, el del menyspreu. Aquesta Junta, sota aquella imperiosa necessitat, ha de fer-se ressò de càrrec de que dins dels moments actuals féssim sentir la nostra veu, que no és més que la veu i voluntat del poble. Comptant en què les organitzacions similars de nostres comarques ens aprovaran els nostres actes a fi de que els càrrecs de les presidències de nostres entitats capdals, les de la ciutat i les dels i les de la província, que no quedin desateses i no per un segon deixi de fer-se el més mínim servei públic, com a començament de la tasca serena i noble per la qual la voluntat popular maldava anys a. Creu i afirma que és d'urgent i imprescindible necessitat la proclamació de la República Federal Espanyola i substituir el règim antic pel règim republicà, interpretant la veu, la voluntat i els sentiments expressats pels comicis tarragonins del dia 12. Nomena
governador republicà interí de la província, el senyor Macià Mallol Bosch. Nomena alcalde republicà interí de la ciutat, el senyor Pere Lloret i Ordeix. Nomena president republicà interí de la Diputació Provincial, el senyor Ramon Nogués i Viset. Espera i està convençuda que aquests nomenaments de companys nostres seran rebuts amb el respecte i fervor que correspon als seus mereixements de lluitadors republicans. Inútil recomanar màxima serenitat en totes les manifestacions i entusiasmes. La causa i el crèdit de la República és l'ordre dintre de la llei i de la justícia. Pel Comitè Revolucionari, Rafael Battestini Galú, Ramon Barceló Estivill, Joan Guinovart Canals, Manuel Galés Martínez, Josep Maria Font Cabot, David Vall Penya, Andrés Gondolbeu Andreu, Manuel Olegaray, Josep Bru Ferrer. Moltes gràcies. Doncs ara agafarem i anirem al següent punt, que és a l'Ajuntament a la plaça de la Font. Som-hi.
Hem fet el recorregut de la manifestació republicana, que vindrà fins aquí a l'Ajuntament aquell dia 14 d'abril. No hem pogut entrar dintre perquè hi ha un casament civil, per tant, ens haurem de quedar aquí fora a l'ombra. Era simplement per estar més tancats, no és que s'hagués de visitar res en concret de dintre. En aquell moment, l'edifici de l'Ajuntament, entrant a l'esquerra, cap aquí, era la part del propi Ajuntament, les oficines de l'Ajuntament de Tarragona, i entrant a la dreta havien sigut les oficines de la Diputació. El règim republicà a Catalunya suprimirà les diputacions provincials amb l'Estatut d'Autonomia i el que hi haurà entrant a la dreta serà la comissaria delegada de la Generalitat de Catalunya a Tarragona. Bé, ara la meva intervenció el que pretenc és explicar-vos una mica quina va ser l'actuació d'aquell Ajuntament republicà buscant una mica trencar el mite d'un discurs recurrent que avui en dia torna, repetidament torna, sorgeix de tant en tant i apareix, que és que fan una seqüència històrica totalment manipulada que diuen que la República va ser un caos. En aquell caos, per posar ordre, calia una guerra, que la guerra la van fer doncs, els defensaris, els partidaris de l'ordre contra els del caos, que d'aquesta guerra en va sortir victoriós l'exèrcit franquista, i aleshores l'exèrcit franquista, com a victoriós d'aquella guerra, va estar 40 anys governant, i després va venir la democràcia. Bé, això és un reduccionisme i un simplisme i d'una manipulació absoluta, perquè tot això, òbviament, no és veritat. I ho demostraré només centrant-nos en el microcosmos tarragoní de quina va ser l'obra d'aquest Ajuntament republicà en molt poc temps, entre 1931 i 1934, que quan hi haurà els fets d'octubre hauran de parar, perquè seran empresonats, i després a partir del febrer del 36 fins al juliol del 36. La situació que es van trobar aquests polítics republicans quan van entrar a l'Ajuntament de Tarragona és una situació molt semblant a la que es van trobar el primer Ajuntament democràtic l'any 1979. És a dir, una hisenda completament desfeta, en bancarrota, gairebé un dèficit de més de mig milió de pessetes, no hi havia ni cinc del calaix, amb uns problemes que s'arrossegaven des de feia moltíssims anys, com era la falta d'aigua potable que arribés a totes les llars, a totes les cases, això també passarà l'any 79, després, el problema escolar que hi havia, el problema de l'atur, que també era molt important, i amb tot això es posaran a treballar des del primer dia. Però també adoptaran tota una sèrie, una de les primeres mesures que hi hauran serà mesures que no tenien una repercussió econòmica, però que simbòlicament era molt important, com per exemple la toponímia dels carrers. Es canviarà el nom de la plaça de la Constitució, l'actual plaça de la Font. Plaça de la Constitució posaran plaça de la República, la Rambla Nova, que era la Rambla de Sant Joan, es passarà a dir Rambla 14 d'abril, la Rambla Vella, que era Rambla de Sant Carles, es passarà a dir Rambla Pablo Iglesias, la plaça del Rei es dirà plaça de la Llibertat, el carrer Sant Agustí, carrer Àngel Guimerà, el passeig de Sant Antoni va ser passeig de Julio Antonio, de l'escultor, el carrer Maria Cristina, carrer García Hernández, i el carrer Reial, carrer Fermín Galán, que seran els dos oficials afusellats en l'aixecament que hi haurà pro-republicà a Jaca uns mesos abans. Bé, tot això canviarà ja ràpidament el que era la toponímia urbana. També es municipalitzarà el cementiri de Tarragona, que era de l'Església, en aquell moment.
serà municipalitzat. Tots els carrers del cementiri que tenien noms de sants seran renumerats, seran com els carrers de Bonavista, el número 1, el número 2, el número 3, però es trobaran els noms de sants. I una altra de les coses que simbòlicament era molt important serà que al setembre del 31 col·locaran l'estàtua del Monument als Herois en el seu emplaçament actual, que era una estàtua que s'havia fet en el seu moment, en el primer centenari del setge de Tarragona, el 1911, a partir d'un concurs que va haver, que va guanyar Julio Antonio, que això ho explicarà més tard la Montse quan estiguem davant del monument, però que, atesa la seva nuesa, havia doncs, generat polèmica, hi havia gent que doncs, se sentien molestos per aquella nuesa, i al final havia estat amagada, emmagatzemada en els magatzems municipals, estava allà arrecurada. Doncs aquest govern republicà també la traurà de l'ostracisme dels magatzems municipals i la posarà en el seu lloc. Com deia, una de les primeres coses que es farà serà resoldre el tema de l'aigua. Ja al febrer del 1932 es posarà en marxa una bomba que bombejava l'aigua des del Pou Franquès fins a la muntanya al Turó de l'Oliva, i des d'allà, des del Turó de l'Oliva, arribava a totes les cases. El problema de Tarragona és que està dalt d'un turó, no? Fer pujar l'aigua cap dalt sempre costa. Aleshores, aquí es resoldrà definitivament. Ja no tornarà a haver problemes de l'aigua fins que en els anys 70 la indústria petroquímica començarà a consumir l'aigua dels pous, provocant la seva salinització, i tornarem a tenir problemes de l'aigua anant amb les garrafes amunt i avall a buscar aigua potable, però aquesta ja serà una altra història. El problema de l'aigua es resoldrà. Després hi haurà el problema greu de l'atur que hi havia en aquells moments. Cal pensar que la crisi internacional de l'any 1929 repercutirà a l'estat espanyol a partir de tot just aquell any 31. Això generarà doncs, problemes d'atur forçós en uns moments en els quals els obrers no tenien cap tipus de subsidi. Estar a l'atur era estar a la misèria absoluta, perquè no podies ni tenir serveis sanitaris, ni subsidi d'atur, ni res, no tenies res. Aleshores es crearà una oficina de col·locació aquí a Tarragona per tenir censats tots els treballadors en atur forçós que portessin més d'un any de residència vivint a la ciutat. I es buscarà de tirar endavant obra pública que pogués donar feina sobretot als treballadors més afectats per la crisi, que eren els treballadors del port i els treballadors del ram de la construcció. Aquestes obres seran obres contundents, impressionants, com les del passatge arqueològic que després ara anirem i que es va inaugurar l'any 1933, el mur del Francolí, que hi havia hagut la riuada que havia sortit del riu de la seva llera, havia sortit de mare i havia provocat morts, una construcció de defensa del riu Francolí. Després també es faran unes obres de clavegueram per tota la ciutat. Es donarà l'últim cop, l'última empenta definitiva a la Tabacalera, que després, posteriorment, serà l'empresa o la indústria més emblemàtica de la ciutat. Començarà la seva producció l'any 1932, és a dir, un any després de la proclamació de la Segona República, amb només 30 operàries. Us imagineu tota aquella extensió fabril del que és la Tabacalera, només 32 dones que estaven allà, que eren cigarreres, no?, que feien anar les màquines liar els cigarrets. I també es donarà una empenta a la construcció de l'Escola del Treball. Tot això, a més, doncs es procurava que cada setmana a la Brigada d'Obres Municipal aquells treballadors més necessitats doncs, poder-los donar feina. L'obra va ser principalment municipal, tota aquesta obra pública que es va fer, perquè, com passa sempre, l'Estat espanyol
es va fer el ronso a l'hora de traspassar les competències a la Generalitat de Catalunya, i la Generalitat de Catalunya, com que no li arribaven les competències, no va poder iniciar obra pública per resoldre el problema de l'atur fins l'any 35. Per tant, el que es va fer d'obra pública aquí a Tarragona va ser per part de l'Ajuntament de Tarragona, que va posar unes contribucions especials, sobretot els solars per edificar i edificats, els espectacles públics, va treure diners d'on no n'hi havia i va poder fer tot això. Tanmateix, es creu que l'any 35 hi havia gairebé un 14% de la població activa que estava encara colpejada per aquest atur forçós. Un altre dels aspectes molt importants en els quals van treballar des del primer moment va ser per intentar resoldre el problema escolar. A Tarragona hi havia, de primària, no? Hi havia, bueno, el problema escolar de fet afectava tot l'estat espanyol, no només a Tarragona. Marcel·lí Domingo, tarragoní i republicà i ministre, el primer ministre que tindrà la República d'Instrucció Pública, que serà un tarragoní, es va trobar que, després d'analitzar la situació de l'ensenyament primari, que era una situació completament desoladora, va calcular que a Espanya, a tot l'estat espanyol, feien falta 32.000 escoles, de les quals 27.000 s'havien de fer de zero, de nova creació. La tasca era ingent. A Tarragona, amb un quart de la població analfabeta, també els republicans de l'Ajuntament van veure que calia escolaritzar, dedicar-se moltíssim a tots els recursos possibles al tema de resoldre el problema escolar. Problema escolar en què consistia? Hi havia 5.700 nens i nenes. D'aquests 5.700, 2.000 anaven a escoles públiques, més o menys, uns altres 2.000 anaven a escoles no concertades, a escoles religioses, perquè no hi havia concert, i 1.700 no tenien plaça. Aleshores, imaginem-nos, no?, una ciutat com ara és Cambrils o Vendrell, amb 31.000 habitants, que hi ha 1.700 nens que tot el dia estan amunt i avall perquè no tenen plaça, perquè no poden anar a l'escola. 1.700. Bé, aquí els polítics republicans de l'Ajuntament es van posar a treballar, van analitzar quina era la situació, van publicar el seu estudi, van veure que s'havien de crear 6 noves escoles i dues mixtes que estarien per les afores, pels nanos que vivien a les afores, tant a Ponent com a Llevant. Però a més ja pensaven no només en unes escoles com l'única digna que hi havia de pública era la de Saavedra. Saavedra sí que era una escola que reunia tots els requisits, però la resta d'escoles públiques que hi havia a la ciutat estaven en baixos, en llocs rònecs, en llocs humits, en llocs que no reunien cap tipus de condició. I aleshores tota aquesta planificació contemplava això, no només les aules, sinó també que hi havia d'haver-hi patis a l'exterior, que hi havia d'haver gimnàs, que hi havia d'haver la infermeria, totes aquestes coses. Bé, amb l'ajut que van rebre del tarragoní Marcel·lí Domingo, van aconseguir crear aules suficients per 400 nens i nenes, però encara en quedaven 1.300 per resoldre. Això no es resoldrà definitivament ja fins després a l'any 36, ja en plena guerra civil, quan es crearà el Consell de l'Escola Nova Unificada, el CENU, que aquest sí que arribarà a escolaritzar a tots els nens de la ciutat. Una d'altres de les coses que van tirar endavant per millorar tot el tema de l'ensenyament i dels nens i de les nenes va ser la creació de menjadors escolars, que no n'hi havia. Això era primer per ajudar aquelles famílies que no tenien recursos a que els seus fills poguessin anar a l'escola, poguessin tindre com a mínim una menjada al dia. Això no té res a veure amb la beneficència, era assistència social. Són dos conceptes que canvien molt. Era assistència social pública i garantien que aquells nanos anaven a l'escola, que feien una menjada diària i després mensualment hi havia un metge que els revisava, a veure si estaven bé de salut i tot això.
Una altra de les coses que faran, que també serà totalment novedosa, serà la creació de les colònies escolars a l'estiu. Creaven colònies que podien anar o a la platja o a la muntanya. A la muntanya anaven a Montblanc, a la Seu d'Urgell, i a la platja doncs, anaven doncs, a Calafell o en algun lloc d'aquests així. Es calcula doncs, que més o menys sempre hi havia 60-70 nens i nenes que aprofitaven aquestes colònies escolars, que òbviament estaven subvencionadíssimes per l'Ajuntament. I em vaig trobar amb una anècdota de que quan estàvem fent una exposició sobre la Guerra Civil hi havia tota una sèrie de nens i nenes amb una gorreta de mariner blanca que allà darrere hi havia l'autocar. No? I nosaltres sabíem que era del juliol del 36, bueno, que era del 36. Pensàvem que era un cop ja acabat iniciada la Guerra Civil i fet el cop d'estat. No? I vam titular-la doncs, Nens refugiats de Madrid que arriben a Tarragona, perquè més o menys en aquell moment començaven a arribar ja els primers refugiats de Madrid que van venir aquí a Tarragona, que en van venir molts. I així vam posar el peu de la fotografia. Fins que un dia em va venir un noi jove amb una senyora molt gran ja, em va dir, diu, és la meva àvia, i aquella àvia em va dir, mira nen, veus aquesta que està aquí? Aquesta que està aquí sóc jo. I jo no sóc una refugiada de Madrid. Jo vam anar de colònies, vam anar a la Seu d'Urgell, vam sortir el dia 15 de juliol i esclar, ens va esclatar el 18 de juliol a la Seu d'Urgell i el que vam fer va ser ràpidament tornar cap a Tarragona, no? Perquè clar, no podíem estar de colònies amb el merder que hi havia muntat. Bé, això pel que fa al tema escolar, també molt important d'aquella època va ser la creació de l'Escola del Treball, que es va inaugurar l'any 1935, impulsada per el pintor Ignasi Mallol i per l'escultor Rubull. L'Escola d'Art, l'Escola del Treball també, l'Escola del Treball era importantíssim perquè era l'únic lloc on podien anar a fer a rebre un ensenyament formal aquells nanos que havien quedat exclosos de poder anar a l'escola i que ja estaven treballant d'aprenent i que aleshores a partir de les 6 de la tarda podien fer un ensenyament reglat i podien tornar a tenir coneixements més específics. Amb tot això, també a nivell doncs, ja en l'àmbit de la cultura, aquell ajuntament el que va fer va ser, primer que res, recuperar la llengua catalana en tot el que és la documentació municipal. Les actes municipals a partir del 14 d'abril del 31 ja es fan en català. Es va catalanitzar també la capçalera del Diari de Tarragona. El Diari de Tarragona es va passar a dir Diari de Tarragona. També es crearà l'any 1932 la primera emissora de ràdio de Tarragona. La Diada del Llibre del 23 d'abril es començarà a fer l'any 1932. Això de la Rosa sí que venia d'abans, però el del Llibre és de la Segona República, no d'abans, eh? És d'aquell moment. Aquí a la plaça La Font es veien de fet tampoc hi havia tantes llibreries, però la llibreria Anguela, la llibreria Guàrdia es feien les seves parades de llibres i allò va començar en aquell moment. També altres coses que van tirar endavant en l'àmbit no només de la cultura sinó en l'àmbit de l'atracció turística va ser l'obrir el passeig arqueològic i dignificar més el patrimoni arqueològic de Tarragona, intentar que fos un element d'atracció turística. No té res a veure amb el turisme com l'entenem ara. Era una atracció turística, jo diria que formada amb un turisme no d'èlit, però sí amb un cert nivell. No? Ja quan l'any 35 el Federico García Lorca va venir aquí a Tarragona i el van entrevistar i va explicar que ja hi havia estat uns mesos abans i que havia fet tota una sèrie de visites i que va fer aquella frase famosa, no?, de Tarragona és Roma pura. Ell va visitar el passeig arqueològic i també va anar a visitar el mèdul perquè li havia dit al músic Manuel de Falla. És a dir,
entre artistes, gent que tenien un cert nivell cultural, Tarragona començava a ser un punt d'atracció turística per valorar tot just aquest conjunt, tot el patrimoni arqueològic romà. També d'aquells anys, a nivell cultural, ja feia el dia 14 d'abril era un dia de festiu, que es commemorava la proclamació de la Segona República. Sant Joan era quan es feien les falles i portades per tot un nucli de ferroviaris valencians, van començar a fer les falles per Sant Joan. Per Sant Magí era un dia més festiu, sobretot declarava, doncs, es volia projectar la potència de les platges tarragonines, perquè en aquell moment l'ús de o la platja passava a ser un nou espai públic que la gent hi anava, que fins aleshores anar a la platja no s'hi havia anat, no? O si s'hi anava era a prendre vestits fins a la vora de l'aigua. A partir dels anys 30 ja la platja comença a ser un nou espai públic al qual la gent hi anirà. I després Santa Tecla. Pel que fa a Santa Tecla, a inicis d'octubre, gràcies a l'empenta i a la promoció del músic universal Pau Casal, es farà l'any 1932 el primer concurs de castells que encara perdura ara, cada dos anys. El concurs de castells, que el primer any van ser, em sembla, que tres colles només, eh? Però bé, aquí tenim les fotografies, que hi ha Pau Casals allà a la tribuna del jurat. I amb això, sí, també una altra cosa molt interessant, que era que al juny feien, també impulsat per Pau Casals, els concerts Natura. Els concerts Natura els feien al Mèdol, i aleshores, perquè deia Pau Casals, va dir que allò era l'Auditori Natural de Catalunya, per la capacitat acústica, no? Les bones condicions acústiques que reunia l'indret, podien fer concerts allà. I aleshores, no sé, a vegades m'imagino el que era allò, no? Que a les 6 de la tarda sortien uns autocars de Tarragona i anaven cap al Mèdol, perquè, esclar, la gent no tenia vehicles particulars, no? N'hi havia molt poc, anaven tots amb autocars, però en portaven 800 persones, eh? Anaven al Mèdol, allà hi havia tota una tribuna, unes grades, s'asseia. Tenim les fotografies de quan va venir el president Macià amb un d'aquests concerts. I feien concerts de música clàssica per l'Orfeó Català o per una orquestra, no? I tot el que és el camí que anava fins al Mèdol, a l'entrada del Mèdol, no? Que ara hi ha la rotonda aquella, fins que no arribes allà, que hi havia els cipresos aquell, doncs banderes republicanes i banderes catalanes a banda i banda. Bé, tot plegat va ser aquells anys totalment al revés de com es diu que va ser un caos. Jo crec que va ser la primera experiència democratitzadora que va haver a l'Estat espanyol, el primer intent de crear una societat més justa, laica, més formada, reflexiva, amb capacitat crítica, més culta, en definitiva. Tot això va quedar completament cegat el 18 de juliol del 1936, i de fet tota aquella generació de polítics que van formar part d'aquest govern municipal republicà, després ja no en va quedar cap ni un. Fa pocs dies van presentar la biografia de Joaquim Forn, l'alcalde republicà que va succeir a Pere Lloret, i és una persona, doncs, que va marxar a l'exili i va fer la seva vida a Xile. Per tant, en aquell moment ja es va acabar tot plegat. Gràcies, Jordi. Ara, aquí en aquest punt, llegirem dos textos polítics. El primer d'ells és la locució de l'alcalde des del balcó de l'Ajuntament i, posteriorment, la locució de Ramon Nogués del Centre Federal. Si no em sentiu, agafaré el mic. Crec que me sentireu. Ciutadans, en nom del poble de Tarragona, en nom dels companys que en mi lluitaren i aconseguiren les eleccions del dia 12, la més gran victòria ciutadana, acabo de prendre possessió del govern de la ciutat. Aquest govern és defensor de la llibertat i garanteix l'ordre i el respecte a totes les idees.
teníem dos compromisos. El primer era el de proclamar la República, com ja anunciàrem en l'acte de presentació de candidats. Ja l'hem acomplit! El segon, el d'ara, és el darrer homenatge al darrer representant de la monarquia a Tarragona, el governador civil, per la justícia i correcció absoluta amb què, al davant de les presents circumstàncies, ha exercit el seu càrrec dintre la major neutralitat. La República, i nosaltres amb ella, representa l'imperi de l'ordre i l'imperi de la dignitat ciutadana. Jo us prego que trameteu als ciutadans que no han pogut ser aquí presents la gran satisfacció que sentim en aquesta hora del triomf. Que aquesta satisfacció de tots nosaltres sigui garantia plena de l'ordre i de llibertat per Catalunya i per la República Espanyola. S'ha sentit, eh? Sí, sí, sí. Perfecte. No, és igual. És un moment. Sí, sí, sí. D'acord amb la voluntat del poble, acabo de requerir l'entrega de la Diputació Provincial. La revolució és ja feta. Coneixen una vora l'altra la bandera republicana i la catalana ben agermanades. Això representa que és el sentiment de germanor. Creix dintre el règim de la llibertat. Cal que ens fem dignes d'aquesta llibertat, garantint l'ordre. En això hi va el millor llegat per als nostres fills, la llibertat i la justícia. Cal cloure aquest acte magnífic anant al govern civil a fer avinent al darrer governador de la monarquia que la nostra causa és la de l'ordre. A baix, en l'entrada d'aquesta casa consistorial, hi ha un monument excels en el qual un màrtir de la llibertat és recollit amorosament per una matrona. Siguem nosaltres des d'avui, si cal, com aquell màrtir, en defensa de la llibertat conquerida. Bé, doncs, ara el que farem és continuar la visita cap al passeig arqueològic. Posarem per allà el carrer de Sant Domènec, val? Thank you.
sereu sempre poderoses, torres dignes d'admirar. Muralles, muralles de Tarragona, fortalesa d'un imperi, sou esguard de noble història de la Tarraco romana. Muralles, qui us contempla s'encoratja, és prou ric vostre bagatge, Tarragona vostra imatge, se l'estima amb gran passió. Muralles, muralles de Tarragona, fortalesa d'un imperi, sou esguard de noble història de la Tarraco romana. Sí! Rompeta! Rompeta de Tarragona! Bueno, doncs ara començarem, digués, el que és la segona part de la visita. Fins ara hem vist potser més el que és el context polític i històric, i ara doncs veurem alguna de les coses, no?, que el Jordi ha fet referència, com és el passeig arqueològic, que va ser una obra que es va arranjar durant el govern de la República, i després també arribarem i acabarem en... M'ofego. Jo me faig gran, eh? Mare meva! Pues, i després acabarem el Monument dels Herois, que és el que ha comentat el Jordi també, no?, a fer referència que el govern republicà de l'Ajuntament de Tarragona doncs, el va voler posar i dignificar en el lloc que li tocava, que era la Rambla on es troba actualment. No? Doncs bueno, ara explicarem una miqueta on estem. Suposo que com a tarragonins no tothom coneix l'espai, però bueno, ens situarem una miqueta. A veure... Vinga, doncs voy a ello. Ens trobem aquí al passeig arqueològic. Tots estem ubicats. Llavors, el passeig arqueològic realment és un pas, no?, entre el que és la muralla romana i les fortificacions militars del segle XVIII construïdes arran doncs, de la guerra del francès, que fou tan violenta, no?, i que va afectar tant a la ciutat de Tarragona. Llavors aquest espai, ara fa 100 anys, durant la República, no?, quan es proclama la República el 31, ens l'hem d'imaginar com un espai que estava completament abandonat. Era un espai teixat, brut, ple d'herbes, de males herbes, i bàsicament tancat a la ciutadania. Per poder-hi accedir s'havia de demanar la clau al Museu Arqueològic de la ciutat. Llavors tot aquest espai es dignifica en aquest període i es dignifica també gràcies a l'interès, sobretot, això també em sembla que ho ha comentat el Jordi, de l'alcalde republicà Pere Lloret, i després també veurem d'un personatge, no?, de fora, que és en Ricardo de Urueta, que posa en valor tot aquest espai. Llavors, tot i així, tot i que aquest espai ens el trobem abandonat i ens el trobem deixat, havia hagut a principis del segle XX dues propostes per arranjar-lo, per arreglar-lo. Una proposta la va fer l'arquitecte, que també suposo que tots coneixeu, que és Josep Maria Pujol Barberà. El projecte que havia presentat en Barberà, en Pujol Barberà, era un projecte que consistia bàsicament en perllongar el que es coneix en aquell moment com el passeig de Saavedra, que és el passeig, la via de l'imperi actualment, perllongar tot aquest passeig, val?, arreglar tota aquesta zona, però destruint o enderrocant tot el que són les construccions militars del segle XVIII. Aquest projecte no va quallar, no va tenir doncs, quòrum i es va quedar així. Es presenta un segon projecte que de la mà de Jeroni Martorell, un altre arquitecte, i aquest projecte és una miqueta més conservador i el que planteja és no cal destruir les construccions militars, el que podem fer és integrar-les, no? Netegem bé tot aquest espai, plantem vegetació autòctona i doncs, el dignifiquem perquè la ciutadania tarragonina en pugui gaudir. És un projecte més conservador, però al final ja veurem que és el projecte que va tirar endavant. Llavors, en aquest període
i això també ho he comentat, ara faig una miqueta de parèntesis, no explico ben bé el projecte, després ja hi tornaré. En aquest període, i el Jordi també ho ha comentat, es comença a posar en valor tot aquest patrimoni que té la ciutat de Tarragona, sobretot aquest patrimoni arqueològic d'origen romà. I el projecte de Jeroni Martorell incloia, val, en tot el recorregut del passeig o del pas, no?, en el que ens trobem ara, anar-lo doncs saltejant amb escultures, anar-lo saltejant amb elements arquitectònics de l'època romana, que és tal com ho veieu ara. Així, el que haguérem tingut, o aquest espai s'havia de convertir, no el que haguérem tingut, el que tenim és un museu a l'aire lliure. Val? Aquesta és la idea del projecte. I això encaixa molt bé amb aquest sentiment que es produeix també en aquest moment, que el Jordi ha comentat, d'un interès, no?, per posar en valor tot el que és el patrimoni arquitectònic, arqueològic, romà i antic, i després també en posar en valor el que es té per atreure el que ve de fora, per atreure el visitant, no? El que coneixem avui en dia com el turisme, no? Tot això té doncs el seu inici en aquest període de la República. De fet, no? De fet, lligat amb tot aquest boom del turisme, per exemple, a l'any 33 es crearà l'Oficina Municipal de Turisme. I després, dos anys després, a l'any 35, es crearà el Patronat Municipal de Turisme. A través del patronat, per exemple, ja es farà campanya turística, no? S'elaboraran, per exemple, fulletons en diferents idiomes per doncs, explicar tot el patrimoni que té la ciutat. El colofó, diguéssim, d'aquest auge del turisme a la ciutat durant la Segona República és l'any 1936, abans d'esclatar la guerra, que té lloc la primera fira de turisme a la ciutat de Tarragona. Tot i així, hem de ser conscients que, malgrat que aquest sentiment doncs, va calant i es va fent cada vegada més fort, la situació en la que es trobava aquest espai era una situació bastant deplorable. Llavors, durant aquest període de la Segona República, sobretot la muralla, pateix diversos esllavissaments, val? Sobretot els llavissaments que venen lligats doncs, quan hi ha períodes de pluja, la tardor, no? Sobretot quan plou més a la zona, doncs aquests esllavissaments, aquestes pluges, afecten el monument més antic, que és la muralla romana. Llavors, a l'any 32 se'n produeix un que va més o menys a el que és la falsa braga, o sigui, a la part posterior del recorregut, des de la falsa braga fins al que és l'escorxador. Allí es produeix un esllavissament molt fort que, malgrat és un perjudici per la muralla, posa en evidència dues coses molt interessants. Una és el relleu de la deessa Minerva, que estava ocult, i al produir-se doncs, aquest desprendiment de pedres queda a la vista. I després l'altra cosa interessant que es produeix i que es veu amb aquest fet és doncs, com és l'estructura interna de la muralla, fet que va permetre que els estudiosos, els arqueòlegs del moment, doncs la poguessin estudiar i conèixer millor com aquest doncs, monument havia estat construït pels romans. Ja sabeu que aquí hi ha moltes teories, hi ha una, no? Ja es havia dit fins que no es pot estudiar bé que la part doncs, de les pedres megalítiques inferiors de la muralla, per exemple, era d'origen íber. Val? I això sabem avui en dia que no és cert. Per tant, aquests esllavissaments, encara que perjudicaven el monument, a la vegada permetien estudiar-lo millor. El relleu de Minerva també va ser una troballa molt important perquè darrere del relleu de la deessa Minerva hi ha també una inscripció en llatí, que és la inscripció més antiga trobada a la península Ibèrica. Per tant, clar, es va poder posar en valor doncs, elements que no hagueren vist mai si no s'hagués produït aquest fet. Després, més tard, li toca aquesta part de la muralla. Hi ha un altre esllavissament en el que és l'any 35, que afecta des del Forti Negre, que és aquesta estructura que tenim aquí al darrere, fins al portal del Roser. Em sembla que teniu algunes fotos també en el llibret que us hem donat. Jo ara us ensenyaré també fotos perquè vegeu. ¿Vale? Llavors, aquest esllavissament, ¿val? La Generalitat, com que va ser també molt important, va fer una aportació de 5.000 pessetes per tal d'ajudar a rehabilitar aquest tram de muralla. Llavors, amb aquesta donació que va fer la Generalitat, es va poder també construir les escales, unes escales, hi ha una porteta on hi ha la taquilla gairebé davant per davant, hi ha una porta que dona amb unes escales que permeten pujar al pas de ronda. Val? Aquestes escales no hi eren i es construeixen doncs, amb aquesta donació a l'any 35.
Mira, us ensenyo les imatges, a veure si me'n surto. A veure si es poden veure bé. Mireu, això no ho he dit, però quan us he explicat on estaven, que és el passeig arqueològic, val? Doncs estem entre la muralla i les fortificacions. Les fortificacions també havien estat molt afectades perquè on és ara el Camp de Mar hi havia una pedrera. Una pedrera de la qual s'estreia la pedra que se'n diu de Llisós, que és aquesta pedra que, per exemple, són, estan fets els bancs de la Rambla, on hem estat esperant asseguts. Aquests bancs són de pedra de Llisós i s'estreien de la pedrera d'aquí del Camp de Mar. Llavors també moltes voreres de la ciutat estan fetes amb aquesta pedra. Llavors, clar, aquesta pedrera, com que anava mossegant i anava menjant, no?, tot el que era la paret de les fortificacions, doncs clar, en els passos més estrets, com per exemple és aquí en el Fortí Negre, que veieu que el pas s'estreny, doncs havia provocat també esllavissades, val? I això és el que es veu en aquestes fotos. A la primera es veu doncs aquestes esllavissades i després com es va construir un sistema d'arcs i contraforts per tal doncs de donar suport en aquest pas superior de, del passeig arqueològic, val? Ho veieu? Sí? Sabeu bé? És que em sembla aquestes no estan incloses i després, val? Aquí teniu un altre dels esllavissaments de la muralla, vale? Que és aquest d'aquí, el del Fortí, el veieu? El del Fortí cap al portal del Roser. Vale? Per tant, és aquest el que la Generalitat dona diners per poder recuperar, d'acord? Doncs així també es veu millor, no? S'entén una miqueta més bé. Bueno, doncs si us sembla, recullo trastos i anem, anirem fins a l'August, a l'escultura de l'August, i allí t'explicarem una miqueta més, val? Us acabaré d'explicar el projecte que guanya, el projecte guanyador, i explicarem la figura de l'August i tot això, vale? Recullo les coses. On tu penses això després?
Però bueno, tenim aquesta voluntat i aquest interès de doncs, donar-hi solució. No? Al final, doncs, és durant el govern de la Segona República, amb l'Ajuntament presidit per l'alcalde Lloret, que es decideix reemprendre, no?, aquests projectes que s'havien fet a principis de segle i es decanten per al projecte d'en Jeroni Martorell. Llavors, aquest projecte, de totes maneres, malgrat la voluntat de l'Ajuntament republicà, no hauria estat possible si no fos per una figura que abans us he mencionat, que és la de Ricardo de Orueta. Ricardo de Orueta era director general de Belles Arts i es va fer seu el projecte de Jeroni Martorell, va creure en ell i el va voler doncs, donar a conèixer a Madrid. I de fet, per donar-lo a conèixer a la capital, el que fa és visitar la muralla. En el dintre del fulletó hi teniu imatges d'ell, en concret del dia de la inauguració, però previ a aquest moment doncs, es visita la muralla, visita els monuments de la ciutat, se'n va cap a Madrid, explica el potencial que té tot el patrimoni de Tarragona i a Madrid se'l creuen i doncs, també decideixen que ajudaran econòmicament doncs, a potenciar tot aquest patrimoni. Llavors, per la muralla, per exemple, es va fer una donació d'1,5 milió de pessetes de l'època per poder-la arranjar. I després també es van fer intervencions, gràcies als diners que van arribar des de la capital, al fòrum local i al fòrum provincial i també en altres espais com per exemple la catedral de Tarragona. Val? Vull dir que aquesta figura va ser una figura molt rellevant. I per aquest motiu, quan a l'any 33 finalment ja amb tot aquest espai musealitzat, amb tot aquest espai net, amb tot aquest espai amb vegetació autòctona plantada, amb diferents elements no? Arqueològics no? Al llarg d'aquests 600 metres de recorregut, doncs se li va decidir no? Posar un monolit, que ens l'hem passat, però després us el sortir el ens pararem un moment i us l'ensenyo, on hi havia una inscripció que deia Tarragona a Ricardo de Orueta 1933. Val? En doncs, agraïment a la intervenció que havia fet aquest senyor pel patrimoni romà i per la possibilitat d'arranjar tot aquest espai que va passar de ser una zona doncs, de construccions militars, un espai abandonat, a un espai obert a la ciutadania tarragonina. Llavors aquí llegirem una primera lectura, que és l'Ajuntament, és una lectura que és d'un llibret que publica el mateix Ajuntament, que es diu Les muralles de Tarragona, escrit per Antoni Rovira i Virgili, amb dibuixos a la ploma de Lluís Mallafré, Lluís Saumells i fotografies de Màrius Bukovic. La primera lectura doncs, correspon a un fragment d'aquest llibret. No, jo som sou, que no us veig. Vinc. Les antigues muralles que avui Tarragona honora i agença són el millor ornament de la ciutat i el més ferm testimoni de la seva llarga vida a través de races i pobles i guerres i civilitzacions. Tarragona, vella de més de 2.000 anys, guaita en aquestes muralles els senyals de la seva evolució històrica. Amanyagada de la mar i el sol, com digué el poeta Marcial, la nostra ciutat mostra els rengles de pedres daurades sota la clara blavor del seu cel alt, vora la blavor intensa de les seves aigües, davant la blavor suau i boirosa de les muntanyes ponentines que tanquen el seu camp. Blau i or vell serien els colors més propis per a un escut ideal de Tarragona. Ara, les muralles nostres ja no són una fortificació, ni tenen cap valor militar. Però llur vàlua humana ha crescut. Recorden els propis i els estranys l'ascendència egrègia de la ciutat i són el fidel testimoniatge del curs de la història i del pas de les generacions. En el primer tram del nou passeig, el sol de tarda posa damunt les pedres, centúries A, el seu polsim d'or. Tarragona ha d'honorar i valoritzar aquest
aquest tresor de formosor natural i de bellúria monumental. De tots els seus monuments, les muralles són el més important i el més valor arqueològic i històric. A Tarragona d'avui, ciutat viva i la immortal Catalunya, ciutat hereva d'un magnífic patrimoni de la natura, de la història i de l'art. En urbanitzar amb pulcre i elegant sobrietat el seu circuit d'antigues muralles, es fa digne de la tradició d'aquella colònia Júlia, Victrix, Triumphalis, Tàrraco. Però en passaran Juli César, August i Adrià. Però i que ha estat anomenada la Roma catalana i és mereixedora de l'esdevenidor de progrés, la llibertat i la cultura que espera la nostra comarca i a la nostra pàtria. Sí? Us confesso que m'heu fet passar uns moments de grans emocions, però us dic amb absoluta sinceritat, no mereixo aquestes demostracions d'afecte envers la meva humil persona per molt que les apreciï. Per això el meu deure és recollir les vostres manifestacions i traslladar-les íntegrament a la República. Ara llegirem un segon fragment, que és la segona lectura proposada per aquest espai, que es correspon al Parlament que Ricardo de Orueta va fer el dia de la inauguració en un acte protocolari fet a l'Ajuntament de Tarragona, on també va pronunciar una conferència sobre les muralles Jeroni Martorell. Hi ha la imatge de la inauguració del passeig l'any 33 en el dossier en la pàgina 8. ¿Vale? Es veu el senyor Orueta. Ella sí que ho és tot i mereix tota mena de sentides exaltacions. Jo no sóc altra cosa que un modest instrument de la seva obra de redreçament peninsular i de la seva justícia, al davant de l'obra de protecció del patrimoni artístic nacional. Homes eminents, us ho han dit, les vostres venerables muralles són úniques al món. No nego que l'obra realitzada és molt important, però tot el que ha estat fet és justificat, perquè ara hi haurà que estimi i pugui admirar les vostres muralles. I no solament ho fareu vosaltres, sinó tots els homes d'Espanya i també de l'estranger. Fa 14 anys que el projecte del passeig arqueològic tenia estat d'opinió. 14 anys de treballs constants, de gestions gairebé interrompudes, però en resultat absolutament estèril. A la monarquia, aquell projecte no li interessava perquè les aspiracions idealistes dels pobles no trobaven ressò en els reis, si no anaven encarrilades a adular-los o servir-los cegament, com a vassall sense pròpia voluntat. En canvi, la República ha acollit favorablement les vostres veus, perquè la República el que vol, tot just, és que el poble es reconegui a si mateix, s'alliberi d'ominosos esclavatges i es formi culturalment i cívicament en l'admiració del seu passat gloriós i en l'afiliació als més enlairats ideals de progrés humà. Estimeu, adoreu el vostre passeig arqueològic, obra generosament republicana, i beneïu de tot cor la República, que és qui ha fet realitat aquesta vostra gran aspiració. Noies, moltes gràcies. I ara ens centrarem en aquest senyor, en César August. Aquest element és una escultura, val? Que és un regal que el govern feixista italià va fer a l'Ajuntament de Tarragona en l'any 34. En l'any 34, l'August, que és una còpia d'un original en bronze que és conegut com l'August de Prima Porta, arribava amb vaixell i el descarregaven al port de Tarragona per buscar-li doncs, un lloc on situar-lo.
I, com us deia, és un regal doncs, que havia fet aquest govern italià ja feixista, presidit per Mussolini, a la ciutat. No és l'única còpia d'aquest tipus que podem trobar. Al llarg de tot el que és la geografia italiana n'hi ha també moltes, i després també en altres ciutats, també de la península Ibèrica, com per exemple Saragossa, que havien sigut ciutats, colònies fundades per César August, doncs també en trobem. Vull dir que això va ser una campanya de propaganda del govern de Mussolini. Llavors aquest regal arriba, és un regal enverinat, és un regal incòmode, no?, pel govern republicà. No en tenim d'entrada molta informació ni a les actes municipals de l'Ajuntament ni tampoc a les actes de la Comissió de Monuments de la ciutat. Llavors una miqueta el seu esdevenir el podem resseguir per la premsa de l'època. Llavors sabem que a l'any 35, o sigui gairebé un any després de que l'escultura hagués arribat a la ciutat de Tarragona amb vaixell, doncs encara no se sabia ben bé on havia d'anar ubicada. S'havien pensat en diversos espais, un espai era per exemple la plaça del Rei, altres deien que potser millor ubicar-la a l'entrada de la ciutat, però no s'havien decidit per cap. Després una altra cosa que tampoc s'havia decidit a l'any 35 encara era com es faria la inauguració d'aquesta escultura, d'aquesta estàtua. Total, que el temps va anar passant i finalment no és fins l'any 36 en què es decideix vestir la peana que veieu, posar l'escultura damunt i doncs fer-ne amb aquest fet la inauguració. Llavors la premsa del moment d'aquesta inauguració, si podem dir així, ne van fer una miqueta d'acudit, no? I van dir que per fer el que havien fet, doncs que potser no calia haver tardat 2 anys, no? Que és el temps que havia passat entre que havia arribat i es va col·locar on és aquí, en el passeig arqueològic. Tot i així, l'any 36, com ja sabeu, el juliol esclata la guerra i llavors també sorgeix una altra problemàtica. Què es fa amb aquesta escultura? Perquè per una banda és una escultura que ha regalat un govern feixista, per tant pot ser atacada per els no, sectors republicans que lluiten en contra del feixisme. Per l'altra banda, l'any 37 també la ciutat ja pateix molt intensament els bombardejos, per tant també hi ha la possibilitat que caigui una bomba en el passeig arqueològic i aquesta escultura, doncs, que té un valor artístic, doncs, també pateixi no, les conseqüències d'un bombardeig. Total, que l'Ajuntament al final decideix retirar-la, decideix preservar-la pel seu valor artístic i doncs, a la premsa surt la següent afirmació. Cal doncs, preservar-la d'una salvatge destrucció per part dels aviadors mussolinians lliurats a la tasca de destruir allò que César August protegia i impulsava. Al final de tot, a l'any 39, al juliol en concret el 39, es va inaugurar de forma oficial. Acabada la guerra, l'escultura retorna al passeig arqueològic, retorna al seu lloc original i per fi se'n fa una inauguració oficial amb tota la pompa. En aquesta inauguració hi va assistir el comte Ciano, que era el gendre de Mussolini, i després també el ministre Serrano Sunyer. Llavors hi ha una imatge que em sembla que la tinc jo plastificada, que és aquesta d'aquí, que si voleu la podeu anar fent circular, en què es veu aquest moment de la inauguració, mal, per fi doncs, amb la pompa que l'escultura es mereixia segons el govern de, feixista. En aquest punt també, i el Jordi n'ha fet menció, us volia fer 5 cèntims de el que és la vinculació de l'escriptor, poeta i dramaturg en García Lorca amb la ciutat de Tarragona. Val? El Jordi ho ha comentat, se sap que en García Lorca va visitar la ciutat de Tarragona com a mínim 2 vegades. Una vegada va ser durant les festes de Santa Tecla, a l'any 35, i d'aquesta visita ell ve d'incògnit, no se sap, però després amb les investigacions posteriors es creu que fins i tot és possible que es trobés aquí amb el seu amic Salvador Dalí. Després tornarà al novembre del 35, o sigui uns mesos més tard, al novembre del 35, a la ciutat, en diferents, doncs, en diferents teatres de la ciutat, s'estan representant obres de Federico García Lorca,
En concret s'està representant Yerma, s'està representant també la Dama Boba, que és una versió, la que s'estrena una versió moderna d'una obra de Lope de Vega, que doncs, Lorca readapta, i s'estan representant aquestes obres a la ciutat a través de la companyia dramàtica de la Margarita Xirgu. Llavors ella al novembre torna aquí, i aquí sí que se sap que hi és, val? Perquè el periodista en Lluís de Salvador, que treballa en el diari, director del diari de Tarragona, li fa una entrevista, no? I és quan es diu, no? Que va dir aquella famosa frase de "és Roma pura", no? Que Tarragona era una Roma, no? En petit, però igual d'important, igual d'interessant que la capital italiana. De fet, l'estima pel poeta és un fet, perquè doncs, quan García Lorca és assassinat l'agost del 36, a finals d'any la ciutat decideix retre-li un homenatge, es programa en el Teatre Tarragona la seva obra Bodas de Sangre i es fa doncs, amb motiu doncs, del vil assassinat del poeta i dramaturg. Per tant, és un fet, no?, que hi havia una estima mútua i recíproca per part de l'escriptor i de la ciutat vers ell. Llavors ara, si me deixeu un moment, busco exactament el fragment perquè em sembla que és l'entrevista, no?, de Lluís de Salvador, la que li fa l'entrevista de Lluís de Salvador, un fragment al poeta, és així? Pues llavors ja està, ja no m'enrotllo més i us passo el micro. Un altre dels seus encisos és el Clot del Mèdul. García Lorca ens diu que en saber el músic il·lustre Manuel de Falla, que venia a Tarragona, li imposà gairebé l'obligació de visitar el Mèdul. Ara el poeta es felicita d'haver-lo obeït. Parla del Mèdul amb fervor. El qualifica d'escenari únic i en evocar aquells xiprers estilitzats ens fa la confidència de la seva especial devoció per la bellesa arquitectònica del xiprer. I ens diu que al jardí de la seva casa, 40 xiprers li han prestat sempre grata companyia. Ara vol plantar-ne més, fins que formin un bosc. Ell ja el veu, aquest bosc de columnes afuades, oscil·lant rítmicament a l'impuls de la brisa. I la seva delectança, tot saturant-se de tanta bellesa, sembla dormir-s'hi dolçament. Per això ens diu també que el nostre passeig arqueològic l'ha colpit i l'ha fet sentir i pensar. Formidable l'ambient, la força evocadora d'aquelles pedres de la muralla. Allò és Roma pura, ens diu. I cap complement millor que aquells xiprers encisadors. Mireu si és pregona i sincera la meva devoció envers Tarragona pel que té de vella i de romana, que amb les meves impressions així rebudes podria escriure un llibre. Formidable llibre, pensem nosaltres, que Tarragona rebria amb joia infinita pel fet que fins ara els més fervents i conscients elogis de les nostres coses venen d'intel·ligències estrangeres. Això ens honora molt, certament, i ens dona categoria internacional. Però si girem els ulls vers la intel·lectualitat espanyola, deixa, hi ha excepcions com la dels que ara ens parlen, deixa un cert buit en la nostra ànima. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies. Sortirem un altre cop per on hem entrat i ja baixem cap al Monument dels Herois, que és on acabarem la visita, d'acord? Vinga, fins ara. Ara us ensenyo el del monolit, que abans me l'he passat i us dic on després el passar ja no us ho he ensenyat. Aquest és el monolit que van fer, no?, que van col·locar l'any 33 quan s'inaugurà el passeig en honor a Ricardo de Orueta i tota la gestió que havia fet per recuperar aquest espai. Doncs aquest és l'últim punt de la visita del recorregut, que és, com tots ja coneixeu també, no?, el Monument dels Herois de 1811. És un dels conjunts escultòrics de la ciutat de Tarragona més emblemàtic. No? Qui no ha quedat el Monument dels Herois? No? I a partir d'aquí ha anat a fer ciutat o a tocar ferro al balcó. No?
A veure, aquest monument també, i això ho ha avançat el Jordi, és un monument que durant molt de temps, per la polèmica al qual va estar vinculat, que ara explicarem, doncs va quedar tancat en uns magatzems fins que l'Ajuntament Republicà decideix que a l'any 32 ubicar-lo en el seu espai original, que havia de ser doncs, la Rambla, no? El cor de la ciutat de Tarragona. Llavors, és un monument que representa, no? En honor als herois, als morts a la Guerra del Francès, als màrtirs de la Guerra del Francès, i que representa en la figura, no? Femenina a la ciutat de Tarragona, que sosté aquests màrtirs, no? Que han mort en defensa de la ciutat durant el setge. És una escultura que és una escultura que es decideix fer a través d'un concurs, que això també ho ha comentat el Jordi, no? Es fa un concurs per vestir doncs, una escultura que commemori aquest fet històric. Prèviament, que doncs, vegem l'escultura que tenim ara aquí al davant, doncs, quan es commemoraven els fets del setge, que ja des d'antic, des d'allà a finals del segle XIX, la ciutat ne fa record i es commemoren, doncs el que es feia era muntar escultures similars, no, amb la mateixa idea de commemorar els màrtirs, però que eren escultures efímeres. Es muntaven i es desmuntaven un cop els actes de commemoració quedaven doncs, finalitzats. Però l'Ajuntament Republicà decideix que no, que el fet històric es mereix alguna cosa millor i que per tant hi ha d'haver-hi una escultura que commemori el fet, però que no sigui efímera, sinó que sigui permanent. I és quan obre doncs, el concurs perquè els escultors puguin presentar els seus projectes. El projecte guanyador és el de Juli Antonio, l'escultor, un escultor que era nascut a Móra d'Ebre, i és qui guanya doncs, aquest concurs. Guanya aquest concurs perquè Juli Antonio dona una visió diferent potser del concepte, no, de màrtir, de guerra i de tot això. Ell no representa militars, soldats, armes o un moment d'una batalla, sinó el que fa és una alegoria del fet. És la ciutat de Tarragona representada com una mare que acull en els seus braços els màrtirs de la ciutat. I és aquest plantejament alegòric, aquest plantejament diferent, que doncs, postula com a guanyador del concurs. Tot i així, fins que no es vesteix l'escultura que avui en dia veiem, doncs també hi ha un seguit de... ha de passar temps i hi ha un seguit de fets que fan que cada vegada el fet de posar-la aquí es vagi retrasant més. Un dels problemes que es presenten ja gairebé de l'inici és els problemes econòmics. Per exemple, el 1910 es vesteix el pedestal, es col·loca en el lloc en què està ara, però al cap d'un temps, com que l'escultura no arriba, es torna a desmuntar i es treu. Després, el 1919, per exemple, mor l'escultor sobtadament i de forma prematura, i l'escultura no està acabada, amb la qual cosa això també endarrereix el fet de poder-la col·locar. Llavors, l'escultura o el conjunt escultòric s'ha de dir que el va acabar Enrique Lorenzo Salazar, o sigui, és idea de Julio Antonio, però finalitzat per unes altres mans. Llavors, com ja també ha apuntat el Jordi, tota la polèmica que va envoltar l'escultura perquè les figures es representaven nues. Llavors, en l'època, en el moment, es considera que això és de molt mal gust. De fet, fins i tot, no? La gent que ho coneixeu, els tarragonins, que coneixeu la figura com els despullats, no? Doncs això també es considerava com un insult, perquè com que els despullats eren els màrtirs que havien salvat a la ciutat de Tarragona del setge contra els francesos, no? Tot això no acabava d'entendre's, i la societat, la més benestant, doncs ve aquesta escultura com una aberració. I això porta a que doncs, quedi en un racó oblidada durant molt de temps, s'estigui en els magatzems de l'Ajuntament sense saber ben bé on s'ha de col·locar, i porta la societat també a organitzar-se en contra d'ella creant una junta, que és la Junta del Pudor de Tarragona, ¿vale? Per evitar que sortís aquesta escultura dels magatzems. Llavors, el que és curiós és veure, no, com tota aquesta polèmica dels despullats, no, i d'aquestes figures nues escandalitza la ciutat i la premsa ho recull. I ara us llegiré jo uns fragments. Per exemple, en el diari La Reconquista, que era un partit tradicionalista, val, es diu
no veían la necesidad de ofendre. El recato de la población y a la inocencia de la niñez, poniendo al alcance de su vista lo que no tiene necesidad de ver. La Cruz, que era un diari catòlic, deia que abans de decidir la ubicació calia adecentar el monumento y que serviría de piedra de escándalo y motivo de descrédito para nuestra amada ciudad el discutir de una cosa de la que ni siquiera se debe hablar. No volen ni descriure els de la Cruz, eh? No volen ni descriure el monument per no caer en el defecto de les descripcions pornogràfiques. Imagineu-vos com es va veure aquesta figura, aquesta escultura en el seu moment, no? El diari La Renovació, que era un diari republicà, diu: a l'entorn d'aquesta obra sublim s'han escandalitzat totes les granotes retrògrades que semblaven somortes en el llac de l'indiferentisme ciutadà. Finalment, vençuda la polèmica i amb l'oposició de particulars molt forta, com per exemple aquí en el que és ara la delegació d'Hisenda, hi havia una antiga casa d'un burgès que era la casa Ventosa. Vale? Aquesta família va ser un dels màxims opositors perquè es negava a obrir les finestres de casa seva i veure aquesta deshonra que per ells era, no, una cosa infame. Llavors, al final, vençuts totes aquestes polèmiques, totes aquestes oposicions, el 31 s'inaugura aquí a la Rambla i s'aprofita la inauguració durant les festes de Santa Tecla. No vull acabar la meva explicació i donar pas a les lectures sense fer-vos notar que en el que és la part inferior, en el que és el suport de l'escultura, per aquesta banda d'aquí, si us acosteu, vale, es poden veure encara els vestigis i els impactes dels bombardejos que van tenir lloc a la ciutat durant la guerra. No sé si us hi havíeu fixat o no mai, però veieu aquí en la peana que hi ha uns impactes, no? Que la pedra està en fusa. Això és degut als impactes de la metralla de les bombes que queien a la ciutat de Tarragona durant la Guerra Civil. Sí, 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 sí. Després en el llibret també teniu una imatge que és a la pàgina 15, que és una fotografia molt bonica en què es veu el dia de la inauguració del monument amb la família de Juli Antonio, al peu de l'escultura. I pel que fa a la lectura que llegirem aquí, abans d'acabar la visita, hem seleccionat l'article que va sortir publicat al diari catòlic La Cruz, que us comentava abans, el 27 de setembre del 31, en el que els reporters de La Cruz no van assistir a la inauguració, però es van atrevir a fer la crítica a través de la crònica que sí que es havia publicat al diari de Tarragona. Quasi com hagués llegit tot tu. Home, no! Bé, ens ha produït el més viu astorament la lectura del report que publica el Diari de Tarragona del divendres en l'acte d'inauguració del monument als màrtirs o herois de la independència. Nosaltres, com ja havíem anunciat, no hi vam assistir i, per tant, pensàvem il·lustrar-nos sobre com va anar llegint la ressenya del diari, que ja era de creure que trauria les registres ditiràmbiques per dir coses per l'estil de que... Milers de ciutadans de totes les edats, condicions i sexes desfilaren per davant del monument, que produí una emoció indescriptible contemplant caure les teles que cobrien l'escultura, que en l'ovació llarguíssima hi participa plenament tot el poble, no mancant-hi ningú perquè ja estaven totes les autoritats, que hi podien i devien ésser i etc. No exagerem res. La millor prova la trobarà qui vulgui llegint la relació de l'acte segons l'humorista confrare. Sentim no disposar d'espai per copiar-la sencera, però bastarà assenyalar alguns fragments dels cèlebres discursos, per exemple, de les quartilles llegides pel ciutadà Marín Mañé per delegació del diputat Ramon Nogués Vicent. Mercè, senyora,
Més, permeteu-me, abans que el peu d'aquest monument, glòria de l'art, vos rendeixi acatament, doblegament religiosament davant vostra ànima i posant-la respectuosament als vostres peus... Entenen vostès aquest enlairat paràgraf? Oi que sembla que digui que li hagi caigut l'ànima als peus? Una altra de les mateixes quartilles. Escolteu, com les veus dels déus pregonen la seva glòria i la declaren immortal. I ho va recitar amb sabates, armilla i pantalons de tub? No es va caracteritzar de grec o de romà, època abans de Jesucrist, el ciutadà Marín Manyer? Del discurs de Salvador Regne, delegat de l'Ajuntament de Móra d'Ebre, n'extraiem només aquesta frase lapidària que va dirigir al monument de Juli Antonio. Vale. I totes aquestes pedres brodades per la seva mà, si l'obra de Julio Antonio és un grup escultòric en bronze, on són les pedres? Les pedres brodades, les pedres brodades per la seva mà. Del discurs de l'alcalde ciutadà Pere Lloret. Mentre els imperis, els homes i fins les religions es transformen i passen, l'única cosa que substitueix sempre viva és l'obra d'art. Del mateix discurs alcaldici. Per això, en nom de la ciutat, flexem reverents un genoll a terra al davant d'aquesta mare, tot desgranant una oració cívica en memòria de l'excels Juli Antonio, el seu fill i germà nostre. Molt bé, molt bé. Però la llàstima és que no ens expliqui el cronista com són les oracions cíviques ni l'efecte que li fan al difunt. Potser ara que treuen el ressò catòlic de les escoles nacionals, perquè és perdre el temps, faran resar els nois i noies oracions cíviques. Del Parlament del governador civil, senyor Noguer i Comet. Qualificar aquell homenatge a Juli Antonio i la seva obra una festa de la llibertat. Potser massa i tot. En la qual es demostrava que el poble tarragoní ha vençut el tartufisme i hipocresia. Caram, caram, senyor governador, i victorejar la república que pot presentar amb tots els honors deguts, ja ho crec. L'obra admirable, genial d'aquest fill il·lustre de la nostra terra, que es digué i es dirà fins a l'eternitat Juli Antonio. Beli així. El senyor Lloret, una altra cosa que no passa, l'eternitat. La broma ha estat coronada, senyor reporter del Diario de Tarragona. Ai, no, coronada no, gorro frisiada. Però n'heu fet un gramassa. La sort que ja sap tothom que per vosaltres la fidelitat històrica i narrativa és pa sucat amb oli, perquè si no, us hauríem de demanar danys i perjudicis. Moltes gràcies, moltes gràcies. Doncs aquí posem fi a la visita. Moltes gràcies per l'assistència, moltes gràcies per haver arribat fins aquí i bueno, us esperem veure ben aviat, en aquesta o en una altra. Gràcies.